Hey, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo de YouTubers Live. És el tercer, si no vaig errat. Sí, és el tercer, de fet, ha vingut fot ma mare aquí, al vestuari, però surt d'aquí, collons. M'està intentant carregar la bronca, però jo estic per altres temes. Això és un mirall de l'IKEA, tinc força clissat. Anirem a l'esdeveniment i mentrestant, al loading us explico què ha passat. No, què ha passat, val? Bàsicament és que he començat a parlar, he explicat quatre coses i no estava gravant el vídeo. Coses d'un youtuber novell d'aquestes que no haurien de passar, però vaja, encara passen. I ens ha aparegut la nostra amiga, companya i més coses, que ha aparegut per casa i ens ha convidat a una festa. Amb aquesta tia, crec que era aquesta. Amb la Sana, sí, mira, tornava a ballar aquest ball estrany. Tinc 3.530 subscriptors. Hòstia, està de conya, no? Tant de bo tingués aquests números de subscriptors, aquestes alçades. El tio que estava aquí, o la tia aquesta, no? Hi havia un tio aquí que em venia una roba o no sé què. Bueno, realment he anat amb aquesta tia. Li demanaré cita, no? Crec que som bastant amics i, bueno, té els pèls així estranys, però... Teniendo en cuenta los pocos vídeos que subes, te sigue bastante gente. Yo, eso es un mal rollo, ¿no? Oh. Tengo mucha gana. No sé si le agrada a Gaira. Ya, si puedo girar. ¿Me está agafando el coll? ¿Eso es bo o es dolent? No lo sé. Yo creo que tengo mucha gana. ¿Tú qui ets? Hòstia, es pot... Hombre, aquí hi ha un tio. Ah, però és un segurata. No m'aproparé pas, aquell tio. Broken Words. El té aparcat, tio. Tornaré a parlar. Ui, va. Que ja no som amics o què? Val, crec que hem deixat de ser amics perquè li he demanat una cita. Ho sento, noia, t'he mal interpretat. O no era aquesta, o sí, no ho sé què collons era. Era aquesta, ah no, no sé què collons era la noia, però vaja. Más que amigo, ah, pues sí, sí, sí que mola. D'acord. Som més que amics. Fantàstic. Ballem junts, doncs. Amb el ball habitual, tinc 2 minuts, 20 per fer amistats i contactes i demés. Així que... intentaré deixar de ballar. Parlo amb gent, aviam què passa. Amb el McGarrett parlo ara. El McGarrett amb... un gorret estrany. No hi ha coses més importants que el diner, efectivament. Però costen tant. Les peles també costen molt d'aconseguir. Tret de si tens un pare que t'endolla i aquestes coses. Molt bé! Parlo amb aquest tio ara. He aconseguit una carta, sembla. Crec que tornaré a parlar amb la meva amiga i marxaré cap a casa. És el moment en què... en què què? Dar abrazo. Bueno, parlem. Faig una abraçada i marxo. Dar abrazo, vinga. Oh, que bonico. Doncs vinga, noia. No faig petó. Fins la tercera cita, res. Ja és suficient, marxo. Que he d'estudiar. Ai, per favor. Aquestes notasses. Encàrrec completat. Molt bé. Com has vist? No sé si vull xatejar. A veure el resultat, 4 euros.
És brutalíssim. Més 10, no sé per què collons aquests més 10. Però vaja, sí. Xategem. No, tipus de vídeo. Ah, mira, fantàstic. Això és com el que vaig fer l'altre dia amb el Piqué, també. Fer un vídeo del que estic vivint en aquell moment. Sembla, que és això. Però vaja, de moment, xatejo amb aquest tal Skyler. Que ara em demanarà triar... Bueno, quina píldora trio. Té un nom així bastant estranyot. No com el meu, que és molt típic. Aviam. Llei 6, bloc. 3 cartes noves. 3 bombetes d'energia. Aquestes bombetes, és això, no? Sí, sembla que sí. Simple adiós. És el adeu final. És fantàstic. Hi ha unes connexions força estranyes. Molt bé, he fet una altra amistat, sembla. I tant. Un $90, i tant, passa'm. Primeres impressions del joc. Hòstia, i a sobre tinc el dispositiu. Ui, tant. Me l'envia, i tant. Passa-m'ho. Jo us ho vaig dir al primer episodi que bé, ara faré veu. No, que si teniu alguna cosa que us sigui útil, que us faci, ja sabeu, em pagueu i m'envieu el joc a casa. Anem al time de casa, a dejar juego. Hòstia, sí, va, et deixo un joc. Què és això? Hòstia, un 5% de subscriptors. I la casa aquesta, què collons és? He baixat una col·lecció de jocs, no? Suposo. Aquest joc no hi he jugat, em sembla. És aquell joc que em va deixar aquell tio perquè li fes un vídeo i al final no el vaig fer. Que irresponsable que sóc. Aviam, tinc aquí... Ah, val. Obrir. Obro aquest joc. Tinc gana. Aniré a menjar. Cruspir una mica. Cruspeixo i m'encarrego de l'encàrrec. Està allà el meu personatge. De fet, a la vida real també tinc força gana ara mateix. Aquí he vist alguna cosa? És un efecte òptic o no sé. M'havia semblat veure per aquí algun personatge extra. Però vaja. Nou vídeo de jocs. Panther CD. És un plataforma, sembla... Hòstia, és el puto Mario això. De l'Atari, mare de Déu. Tipus de vídeo. Molt bé, primeres impressions. És el que m'havien encarregat, per tant... tiraré pel dret. Continua. Primeres impressions. Primeres impressions. És un encàrrec, per tant, no sé si... Has comprat un joc nou. Entra dia amb logo. Què més? Què més em poseu? Trobes un easter egg. Comentari sense gràcia. Meravellós. El joc es bloqueja. Consell professional. Desbloqueges un trofeu. Comentari d'un altre tema. Bueno, pots parlar de qualsevol altre tema també. Següent. No sé si ha sortit gaire bé. Crec que he pifiat en dos. L'he encertat en dos. Comença aquí. Merda, aquest no encaixa gens al lloc. Ah, mira. Meravellós. Títol. I desenfoc. Digues, crec que és més útil la correcció de color. No sé per què, però sembla que és més útil. Gran interès?
meravellós. Contingut, qualitat tècnica, muntatge... Va, millor muntatge que la resta, però vaja, almenys ens serveix per completar. Publiquem. Tinc son. No ho vull xatejar ara mateix. Tinc l'encàrrec aquest, mentre dormo m'ho miraré. Vale, això sí que ho tinc per la mà. Tinc cartes noves. Xatejarem aquest tio mentre miro les cartes. Comentari seriós. Guanyen 2 punts a cada. Fosa negra. Meravellós. Merda, santa. No puc xatejar mentre està l'ordinador fent-se servir. Oh, bé. Calendari. Què més? Tinc Game World un altre cop. Se m'ha passat un esdeveniment d'aquell. No sé quin dia estem. És que no sé quin dia estem. Febrer 24. Pots xatejar? Sí. Merda, l'ordinador. Encara està allà fotent-li. Està acabant, però encara no. A veure comentaris. Val, estic a punt d'aconseguir la pasta. Bones impressions. Aviam, aquest vídeo és la llet. Fer primeres impressions. És el millor que podies fer. El troll de tot. Hòstia, però se semblava la meva col·lega, però sembla que no. Fantàstic vídeo. Molt bé, més carta. Comentari curt. Molt bé, aviam. Millorar, no sé si l'ordinador... Intentaré millorar l'ordinador abans de... Que no tinc pasta per això. Les estrelles aquestes per què servien? Mira, se m'ha escatxarrat a sobre. Mira, fodré això. I també estaria bé comprar aquesta càmera. Comprar, vinga, som-hi. Vols xatejar? Per mi sí, però crec que no tirarà gaire bé. Està en el nivell d'aquest que de tant en tant li dona per fotre soroll. Sembla puc xatejar, però amb soroll de fons. I almenys m'està respectant força els gameplays que estic gravant últimament. I estic a punt de superar la línia del més que amics. Pantalla nova. Oh, me caes bien, pero. Meravellós. Obrir. Hauria d'estudiar. I a més, tinc càmera nova. Reparo. Estic quedant sense peles un altre cop. Ve el tio. Treballo. Necessito treballar. Netejo cotxes mentre el tio aquest arregla l'ordinador. Estic perdent subscriptors a sobre. Crec que fa una setmana que no pujo res. Bueno, acabo de pujar aquest, per això. Molt bé. M'arregla l'ordinador, jo torno. Què és això? Més vist. Experiència, gràcies. I això també. Molt bé, nou vídeo. I amb aquella noia m'hauria de veure en persona. Lord of the Cave, Underground, but hist, collons. Escull el tipus de jocs, gameplay, començar vídeo. Webcam, en realitat tinc una webcam nova, però vaja. Micròfon, sense filtre, estació. Bé, ho tirarem així. Gameplay és part 1. Part 1. Sembla una còpia del Mario. Doncs ara, crear vídeo. Desbloqueixes un trofà. No, mira, el joc està carregant. Salutació amb la mà. Iam, iam. Pantalla de càrrega interactiva. Comentari graciós.
De moment perfecte. Hòstia, està la noia aquí. Aconsegueix un power-up. Expressió de felicitat. Merda, que sigui aquest, sisplau. Partida èpica. Expressió de felicitat. Ei. Ei, tot perfecte ara. Tot i que la noia aquesta està aquí, no sé si s'empenyarà gaire perquè la ignoro totalment. I em poso a editar vídeo. Si això passés a la realitat, em sembla a mi que em tallarien bastant els pebrots. Però vaja. Aviam, no encaixa gaire això. No encaixa. Mira que ho he fet bé, eh? I tot i així no encaixa. Faci títol. Ho puc fotre tot ara. Processem. No tinc forma d'encaixar-ho millor, oi? No tinc forma. Bueno, tirem endavant. Contingut mola, almenys. Això passa ràpid, vinga. Postproducció, publiquem el vídeo. Vull xatejar, no vull parlar amb aquesta noia. No, gràcies. Invitació al cine. I tant! El cine mola bastant. Formal, hauria d'anar formal o informal? Crec que informal, no? És com, no sé, anar de... esportiu ni de conya, no? Crec que així vaig bé. No, bueno, no. Canvio les ulleres, em poso aquestes. Hòstia, examen. Merda, i si coincideix l'examen i el cine? I no he estudiat ni cap dia. Ves a l'esdeveniment, va. Vinga, maco, estic cansat. Serà una cita meravellosa. Brutalment... brutalment fastigosa. Perquè, bueno, no sé, suposo que... quedar-te subit al cine amb una cita no... no és gaire bona idea. No m'ha passat mai encara, eh? Això és el cinema? Quin cara de fàstic, mare de Déu, senyor. Bueno, ens trobem bastant bé junts, almenys, no? És com... hòstia, estic adormint, però... però almenys estic tirant endavant. Mira, com que... ver perfil, aviam. Però és que la tia és nivell 1 de tot. Aviam. Si es poden fer fotos i tot. Què és aquesta? Bueno. No sé, suposo que he de fer alguna cosa amb aquesta noia perquè no... vinga, em llanço a la piscina. Ui, tinc parella. I aviam, què es fa amb una parella en aquest joc? Són vídeos o algo? No sé. Què es pot fer amb una parella aquí? Saludo imitando. Saludo molón. Molt bé. Mirem perfil. Encara no puc fer res aquí, suposo. Fer regal. Unes flors li he portat al cinema. Parlem, vinga. Bueno, però el cinema no té data de termini, o sigui, no té temps de termini i de finalització. Però suposo que és... passar cap aquí, fer-te la foto, no, de rigor o algo. Posar per la premsa. Ah, mira, cony, com youtubers, com si fos famós. Puedes salir que nadie te conoce, fantàstic. Anem, marxem d'aquí. No ens volen. Ei, home, què més t'hi pot fer aquí al cinema? Suposo que al cinema és...
és per, no sé, per lligar, no? O per acabar amb la cita i tal. Però un cop fet això, què? És fer col·legues i ja està, conèixer gent. Ah, per l'Omella suposo que ara marxaré perquè tampoc trobo gaires coses més per fer aquí. I la càmera, èxit. Ai, noia, hauria de descansar. No puc sortir. Que tots estan avançant per allà al fons. Truca, que no s'hi pot fer res. Tu qui ets? No para, no. La molt cabrona, m'ignora. Tot i que... no ho sé. Hace el regalo, dale el brazo. Malament s'ha activat una nova opció. Ai, que monos! Faig un zoom d'aquests. Ten. Bueno, realment la noia és maca. Ulls blaus, així, cabells desendreçats. És curiós. Però vaja, suposo que l'objectiu d'entrar al cinema és sortir-ne, perquè no sé com collons se surt. Ah, sortida. Ah, entrar a la sala. Estic fent un fotobomb ara mateix. Em quedaré subat, mare de Déu. Subat al cine. I estem al cine. I ens podem seure, suposo que per aquí al mig, no? La idea és seure al final. Com funciona això? Ja no... ja he perdut la pràctica o alguna cosa. Aquí, no? Bueno, jo m'assec aquí. On vas? T'he dit aquí davant. Ai, que se m'enfada. No et quedis subat, eh? No, no, no parlo amb ella, no penso parlar amb ella. No es veu la pel·li que és? He de parlar? Us mola que es parli al cinema? Si aneu amb algú altre que us parli al mig de la pel·li? A mi no m'hagués molat, eh? Algun comentari curt? Sí, però allò de... hòstia, has vist el... no ho sé. Jo que et parlen a la pel·li per... l'argument final, el protagonista està plorant perquè acaba de perdre la noia. I, hòstia, et deixen anar el comentari de quin bodrio de pel·lícula, o no sé, és com... no, però aquí sí que s'ha de parlar, sembla, eh? Ah, s'acaba la pel·li. Bé, ja és suficient, jo marxo, la deixes aquí tirada. Apa, allà et quedes, noia. Molt bé, puc anar al cinema amb qui vulgui. Fantàstic. Hauré de fer un vídeo. On vas? A l'examen. Mare de Déu. És un zero. Efectivament, no he estudiat res. Cap dia he estudiat. Però vaja, suposo que ara marxaré de casa. Podré estudiar encara menys. Guanyaré la vida fent vídeos a YouTube. Mira, seria fantàstic, eh? Hòstia santa, adéu ordinador. Durant dos dies, aviam si espavilo. I estic esperant subscriptors, mama, això no es pot fer, coi. Mira el resultat. Oh, està horrible. Bueno, hauré de fer un vídeo. No, per tornar-hi. Canals a full. No, vídeo de jocs. Va un pèl lent a vegades, també. Lord of the Caveman, això encara segueix... pujant. Aquest vídeo l'he deixat
Aquest joc l'he deixat un pèl així tirat. Em sap greu. Però encara no tinc la càmera aquella. I això en teoria és una webcam superxula. Part 5 ja? Collons. Part 5. Vinga, som-hi. Bé, algú entra la... El joc està carregant. Saludo, Molon. Val. Desbloques un logro, veiem. Comentari d'una expressió de felicitat. Entenc, no? Mirada assassina. Comentaré un altre tema. És per sortir del pas, no pot ser. Ja està, no puc fer res més. Ah, val, sí. Hòstia, 147. M'envien un joc per la Tar Panther CD. Virtual Escape. Inici. Seguim. Val, aproximadament. Això ho puc fer tot, per tant... Som-hi. 23%, ja no t'interessa aquest joc. Per tant... Val, m'envies el joc, és el que publiqui el proper. Publica. Estic cansat. Ve el col·lega aquí. M'ha portat Mariela? No, vull dormir. Però qui és aquesta? És la meva nòvia? S'ha canviat el pentinat? Ah, no. Era un tio, no? Hi ha massa gent a la meva vida, ja. No, gràcies. Hòstia. No vull. Vull dormir. Hòstia. Se m'ha emprenyat, sembla. Però estic super sobat. No podia anar sobat a una festa. No hauria sigut gaire maco. Menjar. Cartes, comentari sarcàstic. Meravellós. Això sí que em serà útil. Sobretot per allà que m'han tirat un headshot mentre saltava. Comentari sarcàstic. Era comentari, això no és bo. A ningú li interessa, ja. Estem cansats d'aquest... No ho sé. Només portava 5 vídeos, coi, deixeu-me tranquil. Allà si no peta ara, té mal això. Bueno, mira, això no era bé, no? La puta d'olos que ha patat. Un crash ben maco, un altre crash. Bé, t'haig de fotre això ràpid. Millora, tanca. No peta, perfecte. Més o menys s'aguanta. És la part que peta, sembla. Ah, però bé. He menjat, ja. Per tant, crec que està bé. Hauré d'estudiar aquest cop. Vaig a estudiar, va. I hauré de fer l'encàrrec, sobretot, que no se'm passi. No sé què collons havia de fer, un encàrrec, però vaja. Gameplay del Virtual Escape. Abans del 10 de març. Escollir joc. Virtual Escape. Hauria de fer dos vídeos. No sé quin dia estem. Sortir al 10... Merda, no tinc temps per fer dos vídeos. Escollir joc. Virtual Escape. Faig un gameplay. Tot igual. Estació 1. Vinga, doncs continuem. Gameplay. Part 1. Com es diu el joc? Virtual Escape. Escapament de líquids. Ves a saber quins són. Tampoc ho explica el títol del joc, per tant. Comences a gravar. Bé, és l'autació sèria, no?
Partida èpica. Comentari cantant. Val, val, anem bé. No pares amb palmar el segon al mateix lloc. Sarcàstic, això ha funcionat bé. Has superat un repte difícil. Comentari graciós. Tampoc? Necessito més cartes, nois. Mira, això acabada, per tant. Tiraré endavant. Sembla que aquí encara fotis mals resultats de vídeos, els 10 subscriptors pugen. En realitat no és gaire així, però vaja. Afegir títol, això és dos. Processem. Bueno, qualitat tècnica he pujat. Realment és força alt el resultat, interès no desperta gaire, amb un 51%. Publiquem. Vull setejar, si tinc temps. Merda santa, el puto ordinador. No hi caic mai, que no es pot setejar mentre l'ordinador fot un render. No, gràcies. Hòstia, és que perdré amistats així. Comentari filosòfic. Crec que no he fet mai cap comentari filosòfic. Adéu amb petons. Ah, puf, aviam. Vaig a treballar una mica. Ajuda l'àvia. Queda només un dia per pujar el vídeo. No sé si tindré temps a pujar-lo, però vaja. Aviam. No puc fer gran cosa més. Això és un prestatge. Consoles que tinc. Botiga. No sé què collons, ja. L'ordinador treballant. Sempre tinc un ordinador fotent renders. I mentre es fot això no puc fer altra gran cosa. Ei, tio, que l'estic pujant, home. Serà merdós. Eren 540 dòlars, si no m'equivoco, si no estic errat. Però reparteixo diaris. Promocionar, es pot promocionar així? Sí, promociono, va, aviam què passa. I a dormir de pet. A dormir, va. Vinga, l'Andor, arriba al llit almenys. Sembla que estic pujant bastant els pigeonats. Vols xatejar? Em pregunta, pobra noia. Sí, xateja. Ma mare entra per cascar-me la bronca. Gairebé no he estudiat, tio. Bueno, té raó, en realitat, però vaja. M'estic fent d'hora amb els vídeos de YouTube. 7.400 subscriptors, està força bé. Qui en los pillara, que diuen? Ja, mira les cartes, final amb logo. Hòstia, déu-n'hi-do. Parlaré amb algú d'aquí, suposo. Augustus. Estic xatejant ja amb algú altre. Però vaja, amb aquest aquí he perdut l'amistat, per tant, crec que és interessant recuperar-la. Però clar, sembla que quants més amics tens, menys temps tens per fer-te d'or. És curiós. M'has vist, val? Però quants més coneguts tens, més possibilitats tens de fer-te d'or. Perquè els amics demanen temps, però els coneguts no. A més, els coneguts poden col·laborar. Els amics, bueno, també, però també demanen temps, per tant... No ho sé, són coses que van sortint mentre jugues al joc. Me caes bien, però... No vull sortir amb aquesta noia, estic sortint amb una ja. I ara parlo amb l'altra, també. Molt bé, sembla que torno a tenir
saludo bailando. Hi ha algun youtuber que saludi ballant? Hòstia, si el trobeu m'aviseu, eh? Però si el trobeu, torneu al canal igualment, eh? No, no es quedeu amb ell, perquè... És estrany, això de saludar ballant. Val, hauria d'anar a compres, però... Vaig a compres igualment, val? Vaig a compres i compro un joc. Un que estigui pujant. Quin dia estem? El 13 de març. 13 de març, hòstia, que car. 60 euros, eh? Puf, 60 euros, mare de Déu, senyor. Vull fer un primer... Menjar. Vés a menjar, vinga. Vull fer una de les primeres impressions d'aquest joc que acaba de sortir. No, gràcies, Mariela. Té un joc nou. Fantàstic. Nou vídeo de joc. No, sí, nou vídeo de joc, val. Acaba de sortir. Vinga. Això tot està igual. Per tant, no canvio res. Això sí que ho canvio. Més impressions. Spooky Farm. És un joc de puzzles, sembla, com un Tetris. I això no deixa espai a l'ordinador, tio. Seqüència animada. Comentari graciós. Temps de descompte sarcàstic. Trobes expressió de felicitat. Molt bé. Doncs sembla que ha sortit bé, no? Està petant, però... Accepta oferta. Val? Acceptem oferta, aviam què passa. Merda. Ah, va, aviam. Aquest aquí, aquest acá. Hòstia putada, no? Un moment, els poso aquí. Sembla que és la millor forma de ficar-ho, també. Però no hi ha altra més alternativa, per tant... Som-hi. Que l'interès, contingut bo. Qualitat tècnica, una caca. Però vaja, vinga, som-hi. Publicar amb el vídeo, evidentment. Primeres impressions d'un joc que acaba de sortir. De fet, ja fa dos dies, que és exactament el que ha passat amb aquest, que va sortir. El vaig comprar. I com que coincidia amb el temps que penjava vídeo, no el vaig penjar perquè no estava preparat encara, es va penjar el divendres. Sortia un dimecres, es va penjar el divendres. Però vaja, coses dels youtubers, no? Que treballem el dia a dia i... No, gràcies, no vull parlar amb tu. Estic mal fent render, per tant. Doncs, mentrestant, el tio m'arregla l'ordinador. Al final és aprofitar el temps i ser un pèl... el treballar com un xino sense guanyar-te les garrofes, perquè de moment amb 7.400 subscriptors no guanyo pasta amb això, per tant nova tarea, per un joc en tu vida, val? He comprat un joc, per tant 23.000 d'experiència m'han donat. De moment no puc fotre res amb això. Miro les col·legues que tinc. Què tal, Sana? Anem parlant sobre com de bonica és la vida. Promociono aquest, que crec que no tinc pasta. Fantàstic. Yipi! Doncs va, després de parlar amb la Sana parlarem no sé qui altre. Era, no sé, no me'n recordo. Ha estat bé promocionar aquest joc. Mira, estic guanyant 6 dòlars ja. Ja no són els 20 cèntims
estigui guanyant actualment cada any, em sembla que és. Per tant, feu comptes, si porto 3 anys de youtuber, pues 60 cèntims. Gràcies, YouTube. Ve aquí un col·lega que m'ha convidat abans a... Vinga, em conviden al cine. Bueno, no sé com està funcionant això, eh? Guillermo. No vull parlar amb la Mariela. Vull anar al cine, que és... M'han convidat. Hòstia. Me l'envien. Vinga, noia, ja està, va. Que m'estan esperant al cine. I me van ficar la bronca, també. Arriba el joc. Comença a ser un pèl així, eh? Vaig a l'esdeveniment, ja. Ja, no sé, ja estic prou bé. Obro el joc, ja he arribat. Fantàstic, gràcies. I al tornar al cine, suposo que deixaré la partida. No sé quanta estona portem aquí. Però mitja horeta, suposo. Val, hola, col·lega. Hòstia, aquesta tia té una bandana al cap. Què fa aquesta aquí? Hola, crec que acabo d'acompanyant. Oh, estàs al cine i no m'has dit de venir. Oh, tu també, igual. Hòstia, duraria molt poc la relació, no? Besar, vinga. Sent un petoneig, s'ha emprenyat molt. Per què t'has emprenyat? Ja no s'ha emprenyat. Això és molt estrany, no sé exactament què està passant. Tota ella és nivell 1. Com es pot pujar del nivell aquí? No fa vídeos ella? I aquest tio fa vídeos o...? Nivell 11. Ranking 44. Fa vídeos de cuina. Vinga, les fotos. Molt bé. 9.000 subscriptors, eh? I començo a tenir certa fama, assegurat. Mira, passa el col·lega, es fot davant de la càmera, dels focus, i m'empenta i tot. Vinga, va, anem a veure la pel·lícula. Vinga, agafa'm un lloc abans que s'ompli. Agafaré aquest, va, seure's. Hòstia, aquests col·legues no sé com collons veuran. Un cop vaig anar a Fenomena i vaig anar amb un col·lega que vam arribar tard, vam menjar pizza, vam trigar un munt de servir-nos, i quan ens van servir faltaven 5 minuts perquè comencés la pel·li. Me'n vaig emportar un tros de pizza allà supergegant en un paper de... amb un Kleenex, em sembla que va ser. Me la vaig guardar a la butxaca, imagineu-vos el percal després de la butxaca. Però quan vam anar al cinema estava tot ple i només quedaven 2 seients a la butxaca de darrere. Ai, a la butxaca de darrere. Cago en Déu. Hi havia 2 seients a la primera fila a la dreta, saps? I vam acabar amb tots els mal de coll. Puta butxaca, està per tot arreu. I les taques d'oli també estaven per tot arreu. Però no, sembla que al cinema s'hi va parlar, no passa a veure la pel·lícula. Però vaja, suposo que al següent episodi ja intentaré aconseguir la pasta per marxar de casa, perquè... ja vull. Molt bé. Perquè realment crec que és necessari canviar de casa, no? Perquè ma mare no em molesti, perquè... bueno, aquestes coses, no? Ja, suposo que es van descobrint segons es van fent. Encara he completat. Gameplay del Trendy Bedtime. Trendy Bedtime.
Hòstia, 24 de març, cago en la... La hòstia. Trendy Bit Time. No té gaire fama aquest joc, gameplay, no? És, crec que era. Sí, gameplay. Continuem. Ànims a l'Endur. Part 1. Següent, no sé quanta estona trigarà aquest episodi, però vaja, trobes un... El joc està carregant. Salutació graciosa, el puto loading és enorme. Lo destruyes todo, expressió de felicitat. Estàs contentíssim per destruir tot. Partida regular. Comentaris sobre un altre tema. Això és una merda, no? Ningú vol que surti un... Comentari graciós. Tampoc? Aquests símbols no sé què volen dir encara. Però vaja. Punts de render. Aquest. Hòstia, ara sí que ha sortit bé per això, eh? Afegim títol. Desenfoc. Trigo 2 dies en fer-ho tot. I necessito 4 per... Val, crec que ja arribo. No, dos rècords, hòstia, això és fantàstic. Em criticarà la qualitat tècnica, però vaja, almenys amb contingut i muntatge, publico, de conya. Vídeo robat. Que és estil APM o alguna cosa així. Però vaja, deixarem aquí l'episodi. Així veureu el proper com ha anat el tema del vídeo, si ha arribat a temps o no. I ja sabeu si us està agradant el joc, a mi m'està interessant força. Veig algunes coses que són repetitives, com en el cinema, però vaja, almenys és entretingut. Vas fent amistats, estic aquí a la paret, vas fent amistats. Pots canviar la casa també, suposo que canviarà el decorat, canviarà les situacions, aquí ta mare et molesta, però suposo que allà s'hauran de fer altres coses. No vull deixar-te un joc. M'ha deixat el cabron. Tenia 9.000, la puta d'oros. Però vaja, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, compartiu. Deixeu comentari. Fica un mare ben maco. Passeu-li el party a la vostra família, als vostres veïns, que sisplau mirin els vídeos, el canal i el que sigui. I fins una altra. Adeu.